Obres que reflexionen, que mediten sobre el cos. Com aquest que està tot sol, redoblat sobre si mateix, que no escapa als límits del quadre i que té per rostre una paraula: Hesychasta. Hesychasta, recerca mística, precs sense veu, cossos estàtics. Silenci vingut d'un medieval Bizanci, que segueix buscant avui en aquesta tela la pau divina. Símbols, com el cercle que aquest cos dibuixa. Forma fatal que remet a l'origen de la vida, que suggereix la mort tot evocant també un passat sembrat d'imatges cristianes. I el cos segueix sol, estrany en la seva blancor, aïllat dels mons que l'esperen fora, mons de traços tèrbols i violents colors. I en l'ànima, en un xacra, una creu negra, immensa, una cruïlla de camins, temps de decisions. Símbols que ens arriben de cultures remotes. Símbols que tot creuant temps, espai, s'instal·len en l'obra de l'artista i ens parlen la seva llengua universal.